Marc, capítol 9, versets 30 al 37. Jesús i els deixebles travessaven Galilea, però Jesús no volia que ho sabés ningú. Instruïa els seus deixebles i els deia: El fill de l'home serà entregat en mans dels homes, i el mataran, però un cop mort, al cap de 3 dies ressuscitarà. Ells no entenien què volia dir, però tenien por de fer-li preguntes. Arribaren a Cafarnaum. Un cop a casa els preguntà: Què discutíeu pel camí? Però ells callaven, perquè pel camí havien discutit quin d'ells era el més important. Aleshores s'assegué, va cridar els 12 i els va dir: Si algú vol ser el primer, que es faci el darrer de tots i el servidor de tots. Llavors va agafar un infant, el posà enmig d'ells, el prengué en braços i els digué: Qui acull un d'aquests infants en nom meu, a mi m'acull, i qui m'acull a mi, no m'acull a mi, sinó el qui m'ha enviat.